El mar és el protagonista absolut de la Rua de Carnaval d'Igualada. Arrenca el Festival Fine Art d'Igualada 2020. El dissenyador Ricard Vila guanya un Ice Design Award. Aquest dissabte, Igualada ha viscut una nova edició de la tradicional Rua de Carnaval. El mar ha estat el protagonista, directe o indirecte, de moltes de les comparses, ja sigui amb els tradicionals pirates o amb diverses comparses que han volgut consciència sobre l'abocament del plàstic al mar i la contaminació dels oceans en les seves disfresses. La Rua d'Igualada ha sortit a 6:45 de la tarda i ha tingut el mateix recorregut que l'any passat, des de la plaça de la Masuca fins a la plaça de Calfont, on s'ha llegit el pregó de Carnaval. Aquest any, l'entitat encarregada de muntar la carrossa del rei Carnestoltes i elaborar el pregó ha estat Matllamp d'Igualada, que ha celebrat el seu 30è aniversari. Després del pregó s'han lliurat els premis a les millors comparses, dotats amb 500 i 200 euros. El primer premi ha estat per la comparsa El Monstre del Mar, de l'escola Maristes d'Igualada, que ha anat precedida d'una gran balena. El segon premi ha estat per l'endemà, del Camp del Rei de Vilanova, i el tercer premi, La Terra Esteve, de l'escola Diví Pastor d'Igualada. El jurat ha fet també una menció especial a la comparsa Faunes Protectors d'Igualada per la seva crítica constructiva. L'antic gremi de traginers d'Igualada ha ofert la botifarrada per tots els participants al finalitzar la rua. D'altra banda, la Collanada s'ha sumat a la festa amb tres activitats alternatives a la rua de l'Ajuntament. Totes s'han celebrat sota el lema No siguis animal, compra el comerç local, per fer una reflexió al voltant del comerç de la ciutat. El tema de la disfressa ha estat, doncs, el comerç igualadí de proximitat. Fine Art Igualada celebra aquest any la 8a edició i ho fa portant 52 exposicions fotogràfiques a diferents racons de la ciutat d'Igualada, que es podran visitar des de la inauguració d'aquest passat divendres fins al dia 15 de març. L'alcalde Marc Castells i el regidor de Promoció Cultural de l'Ajuntament d'Igualada, Pere Camps, han estat presents en la inauguració d'aquesta edició del festival al Museu de la Pell. Gràcies per la feina que feu. Segurament un festival d'aquestes característiques no seria possible sense l'esforç i el treball coordinat de mesos i mesos i mesos de reflexions, segurament de mal de caps, d'alguna discussió, però quan arribem al dia d'avui, doncs ens trobem en què podem gaudir d'unes jornades, d'unes setmanes, d'aquest cas de 5 caps de setmana, que ens permetran doncs, veure la fotografia, veure l'art de la fotografia des de punts de vista molt diferents. Que la fotografia, en una època com la que vivim actualment, en la qual la imatge més aviat està banalitzada, perquè avui dia doncs, es fan milions de fotografies, ens arriben imatges, diguem-ne, constantment per tot arreu, etc etc. Això ha banalitzat la imatge, la fotografia, en realitat. I, en canvi, quan un percep o veu aquesta fesomia mateix aquí davant, o estàvem allà parats mirant aquell presoner, se n'adona d'aquest instant màgic que converteix una imatge en art. I això jo crec que és el gran valor que té aquesta exposició i que té totes les bones exposicions fotogràfiques perquè revaloritzen doncs, la imatge. La 50a d'exposicions del Fine Art 2020 es troben repartides en una 20a d'espais i la mostra compta en aquesta 8a edició amb una destacada presència de fotògrafes. Veurem diferents gèneres fotogràfics: arquitectura, paisatge, documental, artístic, etc. També tècniques, analògica, experimentals, antigues, modernes, digitals, totes al servei de la creativitat del seu autor. Podem gaudir de les obres d'estudiants, creadors incipients i fins a treballs d'artistes consolidats, amb un llarg recorregut on flueix l'amor per la bellesa, la cultura i el compromís personal. El festival, organitzat per l'Ajuntament i l'Associació Fotogràfica d'Igualada, inclou una gran varietat d'activitats paral·leles vinculades amb el món de la fotografia, com per exemple visites guiades i conferències d'alguns dels autors de les exposicions. Ricard Vila Studio, ubicat al barri del Rec d'Igualada, ha guanyat el prestigiós premi IF Design Award 2020, que otorga IF International Forum Design.
L'organització alemanya amb seu a Hannover que reconeix els millors dissenys industrials d'arreu del món. La peça seleccionada és el llum MOD produït per Simon Electric, un disseny que parteix del concepte de la llum com a generadora de sensacions i experiències diferents i de com pot arribar a crear un ambient de bellesa que cada usuari pot modular a la seva manera. Els Eye Design Awards, que es concedeixen des de l'any 1953, són el reconeixement més antic a projectes de disseny industrial. Es divideixen en 7 categories diferents i el jurat està format per 78 professionals de 20 països diferents. Ricard Vila recollirà el premi el proper mes de maig a Berlín.